Aquàtiques del Centre Excursionista de Lleida ha organitzat a les Basses del Picat un curs de submarinisme on els alumnes aprenen les diferents tècniques d'immersió. Els 6 joves participants practiquen primer en la piscina olímpica del Parc Alcaldepons i més tard es traslladaran fins a la costa de Tarragona per explorar les profunditats marines. Tot i que el submarinisme és un esport marítim, a les comarques interiors són també molts els joves aficionats que el practiquen. És el cas d'aquests joves lleidatans que per aprendre diferents tècniques d'immersió participen en el curset de submarinisme que s'està fent a les piscines municipals de la ciutat de Lleida. El curset ha estat organitzat per la secció d'activitats subaquàtiques del Centre Excursionista de Lleida i hi participen 6 alumnes que en finalitzar les classes obtindran el títol de bus d'una estrella. Aquest títol permet descendir fins a 10 metres. En el curset s'ensenyen coneixements d'immersió, amb escafandre autònom, a més de la utilització dels elements bàsics com són el tub, les aletes i les ulleres. Tot i que aprendre les tècniques més elementals del submarinisme pot semblar difícil, els alumnes ho troben molt fàcil i consideren que és una experiència molt enriquidora. És molt bonic, a més no fa gens de por, us podríeu animar també. És molt divertit. Creus que és difícil? No, és molt fàcil. A més, sempre tens aire, no t'ofegues. El submarinisme és un altre món, no? I m'agrada molt. És molt... Primer ja ho havia provat. Molt xulo, ficar-se ja davall d'aigua, mirar tots els peixets, te van mirant amb bombolletes. No, no es difícil, no es nada difícil. Es acostumbrarte al medio, que es diferente, pero no es nada difícil. És molt bonita. Per ser admesos en aquest curset, aquests joves han hagut de superar tot un seguit de proves que asseguren un nivell de flotació elemental i també un reconeixement mèdic fet per una doctora especialitzada en medicina subaquàtica. En aquest curset hi pot participar qualsevol persona que tingui unes condicions físiques normals i bàsicament està obert a tothom. L'única limitació seria una persona que tingués algun problema físic de tímpanos, d'oïda, o bé algun problema cardiovascular. Equipats amb una armilla aerostàtica, una ampolla d'aire comprimit i uns ploms a la cintura que faciliten el descens, els alumnes es disposen a fer una immersió després d'escoltar les instruccions al monitor. Durant el curs es fan un total de 12 hores de teoria i 10 hores de pràctiques a la piscina olímpica de les Basses. Més endavant, els joves bussos faran pràctiques al mar, concretament a la costa de Tarragona. Una vegada superat el curs, aquests joves lleidatans podran descobrir sense problemes totes les meravelles que ens amaguen les profunditats marines.